Comunistes de Catalunya referma el compromís amb la lluita per la memòria democràtica com a element fonamental del nostre tarannà. Perquè som com som, perquè venim d'on venim. Perquè el present s'ha construït amb la lluita i el patiment dels nostres predecessors. I perquè el futur que volem construir ha de ser digne dels anhels dels que ens han dut fins aquí. Cal considerar la memòria democràtica com un element clau en la lluita antifeixista. En el moment actual, l'extrema dreta està mutant, donant diferents versions d'una mateixa cara, però amb els principis de sempre. L'enemic extern i la pàtria com a eix cohesionador de la ciutadania. Detectar i combatre les diferents evolucions del feixisme és una tasca principal dels comunistes. Entenem la memòria democràtica com una lluita transversal, on cada territori, cada cèl·lula, cada sector té la seva pròpia història, que cal preservar, posar en valor i difondre dins del partit i a la societat. Les eines de treball de memòria democràtica són les eines del partit. Les cèl·lules i territoris determinen on es produeix l'acció memorialista. L'arxiu Josep Serradell ens recorda la nostra trajectòria. La Fundació Revolució Democràtica ens facilita la creació de nous continguts i comunicació ens permet relacionar-los amb l'exterior. L'actitud tèbia del règim del 78 en la modulació de la resposta als crims del franquisme ha facilitat la comoditat del neofranquisme dins dels diferents organismes de l'Estat i agreuja el perill d'un esclat de l'extrema dreta. Mantenir la pressió del memorialisme és molt important per combatre les diferents expressions del franquisme. El memorialisme està en un moment de transició per la desaparició física de molts dels seus protagonistes i la disminució d'associats a les seves entitats. La tasca de les comunistes és potenciar el moviment unitari, enfortir les associacions i impulsar projectes d'extensió del memorialisme als àmbits educatiu, cultural i municipalista. Saludem el nou avantprojecte de llei de memòria democràtica, que arriba tard, molt tard, i que no és cap regal del PSOE. Més aviat és fruit de la perseverança del moviment memorialista i de la insostenible imatge d'Espanya com a oasi del feixisme. La nova llei, en cap cas, és un punt i final, i sens dubte caldrà seguir treballant contra la impunitat del franquisme en totes les seves expressions, incloses les víctimes de la transició. La memòria democràtica és la memòria de la nostra classe. Continuem a la lluita. Sense memòria perdem el present i el futur. Veritat, justícia i reparació.